Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem al Bon Dia Tarragona, com sempre, en aquesta segona part del programa, analitzant l'actualitat de la ciutat amb els seus protagonistes. I avui volem parlar d'una iniciativa molt interessant que tindrà lloc aquest dissabte a Tarragona. Es tracta de la 7a edició del TEDx Tarragona, com sempre, amb ganes de portar idees i amb un bon planter d'oradors, que ara comentarem amb el seu màxim responsable, amb el responsable de l'organització d'aquest TEDx Tarragona, que és l'Agustí López. Agustí, molt bon dia. Hola, què tal? Això és dissabte, suposo que ho teniu a punt, sí, i perquè m'imagino que, com sempre, vosaltres treballeu amb mesos d'antelació. Sí, això està a punt. Afortunadament, treballem amb mesos, sinó que ara seria una bogeria més grossa, no? Però sí, ara ja està tot a punt. Aquesta 7a edició l'heu titulat Miralls. Miralls. Per què? Miralls, els miralls és un objecte en el que tu et mires i t'entrega una imatge que t'agrada més o menys, per tant et dona peu a reflexionar, però també que té aquesta doble vertent de en quines coses t'emmiralles, no? Que agafes com a exemple, i d'això volem reflexionar, no? Sobre quins són els punts de vista, les referències que tenim en determinats àmbits. I bé, doncs això, no? Tenim 7 xerrades preparades per reflexionar sobre el tema. Quins seran els ponents? Mira, aquest any tenim 7 persones, l'hem pogut fer una mica més curt, perquè amb això de la Covid hem volgut escurçar una mica la durada, perquè nosaltres fèiem potser una cosa una mica massa llarga pels temps que corren, no? Són 7 oradors i un espectacle de dansa, 4 dones i 3 homes que faran la seva xerrada a l'escenari. Ho dic de cap, espero no deixar-me ningú. Liliana Arroyo, que parla de xarxes socials. Magda Piñeiro, que és una activista que parla sobre grassofòbia. Sandra Bravo, que ve a parlar de poliamor. I Patricia Centeno, que parlarà de lideratge femení. I a l'altra banda, a la banda dels homes, per dir-ho d'alguna manera, tenim en Fernando de la Rosa, que reflexionarà sobre com aprenem, de quina manera ens formem i agafem nous coneixements. Un gran conegut a Tarragona, en Manel Sant Romà, un home amb una trajectòria increïble i que farà una xerrada molt original, penso, sobre la influència del Big Data en la història. I finalment, una persona que també és molt coneguda, però que no ve a parlar d'aquesta etapa, Noleguer Preses, el que va ser futbolista del Barça, que ve a parlar del projecte en què està involucrat d'esport i valors d'esport amateur fora del circuit de competició. I en l'àmbit de la dansa, com deia, un espectacle de dansa a càrrec de l'artista la Nikita Winkler. Déu-n'hi-do. Quins criteris seguiu per aquesta edició i per les anteriors? Què us agrada, què us motiva quan convideu a determinats ponents? Hem de dir que amb això tenim la sort de poder ser una mica capritxosos, no? Perquè ho fem, en realitat, doncs, busquem coses que a nosaltres també en primer lloc agraden, ens agradin, no? Que us interessen. I veiem la coherència, no? Però sí que és cert que abans de buscar el nom busquem una mica la idea. És a dir, escolta, voldríem veure, per exemple, com aprenem, quins són els mecanismes que ens fan aprendre, com va ser la idea que ens va portar el Fernando de la Rosa, no? Ostres, doncs mira, hi ha una persona que està sobre aquest tema que és en Fernando, no? O el cas de les xarxes socials, ostres, doncs quins exemples, quines conductes, quins hàbits agafen els nostres adolescents, no? Doncs vam quedar de seguida la Liliana perquè havia publicat un llibre. I sovint és així el procés. També n'hi ha un altre, que és nosaltres treballem amb una base de dades d'oradors de forma contínua tot l'any, i quan algú publica un llibre o fa una conferència, alguna cosa destacada que se surt una mica de la línia, doncs ens el guardem i anem fent calaix per altres anys. La trobada tindrà lloc aquest dissabte a la tarda, si no m'equivoco, a partir de les 4? De les 5. A partir de les 5. Sí. I al Teatre Tarragona, que em sembla que és un escenari que estreneu. Que estrenem, sí. Sí, perquè el Palau de Congressos on ho fèiem habitualment, que estàvem encantats d'anar allí, però és una mica gran per nosaltres, pensàvem fer una audiència una mica més reduïda i per això hem agafat el Teatre Tarragona, no? Segurament obrirem només les dues platees i no crec que obrim l'amfiteatre, no? De manera que l'audiència ens quedarà una mica més recollida que no al Palau. Aquest és l'únic motiu, vaja. Com es pot assistir? És a dir, quina manera hi ha per participar i anar a escoltar aquests oradors? Doncs mira, n'hi ha dues. La primera, la més fàcil, la que nosaltres agraïm més, que és comprar l'entrada. És una entrada que val 15 euros. A la nostra web es poden comprar. TEDxTarragona.com. Molt fàcil. Teniu ja un recorregut important. Com explicaries d'alguna manera la filosofia, la vostra filosofia TEDx? És molt fàcil. És general, però també aplicable a Tarragona, evidentment. Sí, és molt fàcil. Mira, tots els TEDx del món es dediquen al mateix, que és a difondre idees que valen la pena. El que passa és que cadascú ho fa una mica en clau local, de manera que intentes donar veu a persones de la teva ciutat o del teu entorn, diguem-ne, sociocultural, que d'altra manera no tindrien aquest altaveu tan fàcilment, no? Tots els TEDx del món fem el mateix, no? I no intentem substituir la tasca que fa TED amb les seves TED Talks tan conegudes, sinó que tots busquem aquest enfoc una mica més local. L'havíeu fet en altres edicions en una altra època de l'any,
No sé si aquesta precisament la feu ara a finals de novembre pràcticament per un tema de pandèmia, per intentar buscar això, menys restriccions. Mira, la idea és que nosaltres l'any passat l'hauríem d'haver fet al maig, el vam traslladar al novembre, perdó, a l'octubre de l'any passat per tema de... Vam pensar, la pandèmia s'haurà acabat a l'octubre de 2020, saps? I ens vam equivocar tots. En fi, ens vam equivocar una mica, un pèl ens vam desviar, i aleshores estem en aquest cicle anual, vam dir, doncs l'any que ve el tornem a fer a la tardor, pensant que també s'hauria acabat la pandèmia, ja veus que com a Nostradamus tenim un futur magnífic, però ens agradaria recuperar la primavera. Per nosaltres creiem que Tarragona llueix molt més el mes de maig que no el novembre. No? Per tant, treballeu amb la idea del maig del 2022? Sí. Déu-n'hi-do. Seria ja la vuitena edició. Cal recordar també que abans d'aquesta jornada del proper dissabte heu fet com una mena de prèvia, o de prèvies, no? Sí. I també no sé si ha estat d'alguna manera una novetat respecte a edicions anteriors d'anar escalfant l'ambient de cara a la jornada potent. Mira, és un projecte que a mi personalment em fa molta il·lusió, a mi i a tot l'equip. Això va ser principis d'estiu. TED ens convida a participar en un projecte internacional amb altres noves ciutats del món per donar visibilitat a la lluita contra els efectes del canvi climàtic. És una cosa que hem fet puntualment i no sé si repetirem. No per res, sinó perquè el projecte era just en aquestes dates. No? I hem participat juntament amb ciutats com Johannesburg, Mèxic, São Paulo, Varese, Brighton, Portland, Moscou, clar, i Tarragona, no? Quan completes aquesta llista, i per nosaltres va ser un ups, ostres, està molt bé que ens considerin com per estar en aquesta selecció mundial, diguem-ne, però a la vegada va ser un repte molt, molt xulo i molt bèstia. No? Nosaltres el que hem fet aquí és seleccionar 7 artistes locals que facin un sprint artístic durant un cap de setmana, en el qual ha d'acabar amb una obra que doni visibilitat a això, a la lluita contra els efectes del canvi climàtic. I nosaltres, com que som Tarragona, el que vam fer és intentar connectar el passat, les arrels de Tarragona, amb aquesta reflexió sobre el futur del planeta. I quin lloc millor que el circ romà, les voltes del circ i l'interior de la Torre del Pretori, on estaven els artistes dibuixant, etc. I al voltant d'això vam convidar 6 projectes totalment locals que ja estan fent coses que tenen a veure amb la lluita contra els efectes del canvi climàtic. Per exemple, doncs jo què sé, el Mas de Santa Creu que va vindre a parlar d'agricultura regenerativa, etc. I amb el resultat d'aquestes obres li donem difusió encara més. Vam fer un mapping aquest cap de setmana passat a la Torre del Pretori, que va ser espectacular, un mapping de 25 metres, un audiovisual, i aquest dissabte projectarem un vídeo resum de tot el que s'ha fet, que serà també molt, molt xulo, molt espectacular, perquè durant tots aquests dies hem estat enregistrant amb un dron, amb imatges aèries, no només del que va passar al Pretori, sinó també del mapping, i de debò que ha quedat una cosa molt espectacular. I les obres quedaran exposades, les persones que vinguin al TED, que les podran veure al vestíbul, estan en un format de 1,80 m amb un plafó explicatiu per entendre una mica millor què s'ha fet, i més enllà del que s'ha fet i del resultat i de les obres, que té un valor, doncs reflexionar tots plegats sobre què podem fer nosaltres a nivell individual, però també les nostres actituds i comportaments envers la lluita contra els efectes del canvi climàtic. Déu-n'hi-do la iniciativa. No sé si això precisament obre les portes a que a partir d'ara feu... aneu obrint les iniciatives del TEDx Tarragona. Ja ens agradaria, però també obro una crida a tothom que tingui ganes de dedicar-hi hores que vingui al gran cop demà, perquè tot és voluntariat. Tot és voluntària, i això cal remarcar-ho. I per tant, muntar una jornada com la d'aquest proper dissabte són moltes hores, molts dies, moltes setmanes, molts mesos d'anar-hi pensant, i si a més feu altres activitats com la que comentaves el passat dissabte a la plaça del Rei, a la Torre del Pretori, doncs clar, també... Sí, efectivament. S'han de tenir idees, però després s'han de poder executar. Exacte, idees no en falten. Totes són benvingudes, el que falta sovint són mans i dedicar-s'hi, esclar. Molt bé, falten mans a tot arreu sempre, i és bo col·laborar-hi, i després si voleu, doncs això, col·laborar-hi i aportar-hi, fer la vostra aportació directa assistint al TEDx Tarragona d'aquest dissabte, doncs podeu comprar les entrades per un preu de 15 euros com comentava l'Agustí López. Avui ell ens ha acompanyat, és el màxim responsable de l'organització d'aquesta 7a edició del TEDx Tarragona dissabte, aquest dissabte 20, a partir de les 5 de la tarda, amb 7 oradors de prestigi a l'escenari del Teatre Tarragona. Agustí López, moltes gràcies, felicitats. A tu, Ricard. Que vagi molt bé. Gràcies a l'Agustí López, parlant avui del TEDx Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.